Ai, Sílvia, com ens agraden les recomanacions histèriques. I és que el problema que tenim és que us volem recomanar tantes coses. Sílvia Catalán? No, Sílvia Catalán, estàs aquí fent sí, estàs aquí. Estic aquí, Helena Crespi. Hola, és que pensava que et tenia l'altre cantó, te m'has escapat. Doncs ens agraden tant les recomanacions histèriques que ens hem de frenar. De fet, avui ja, així, a sac en teníem com 5 i hem dit, espera't, ens en guardarem alguna per més endavant. Sí. I avui us en donarem 3. Què et sembla, Sílvia? Em sembla fantàstic, a més m'agraden molt les recomanacions d'avui. Com que tenim 2 llibres i un audiovisual, si et sembla, comencem per un llibre. Estupendo. Comentes tu els llibres i jo l'audiovisual, ¿te parece bien? Em sembla una meravella. Jo comento llibres i tu el material audiovisual fantàstic que tenim. Foli. Llibres. A veure, atenció, perquè són llibres que estan construïts per trencar amb aquestes masculinitats hegemòniques xungues que estan molt enganxades a aquest concepte de sexualitat coitocentrista i ereccionocentrista, que dèiem avui. El primer és de l'Octavio Salazar i es diu El hombre que no deberíamos ser. De fet, algun llibre de l'Octavio Salazar va ser dels llibres que fa un mes i mig o 2 van vetar que era el govern de Castelló. A l'Ajuntament de Castelló. A l'Ajuntament de Castelló. Doncs mireu, si algú amb un ramalasso una mica religiós vol vetar alguns llibres, això vol dir que aquests llibres els heu d'anar a buscar corrents, directament. Seguríssim. I el de l'Octavio Salazar és molt xulo, és molt petitet i crec que per fer un inici de feina sobre trencar masculinitats pot anar molt bé, per tant, endavant. L'Octavio Salazar és jurista i porta molt de temps treballant en temes de... És que a mi noves masculinitats no m'agraden, però si més no dic trencar masculinitats hegemòniques, no? I l'altre, el de l'Octavio, la Sílvia m'ha vist abans, l'he buscat com una boja, el tinc, però ara mateix ha desaparegut, s'ha amagat, vol fer vacances, per tant, no us el puc ensenyar, però sí que us puc ensenyar el segon, que és el de la Coral Herrera. A veure que us el poso. Que veig un plàtan aquí. Un plàtan. Clar, a més és complicat, però que és blanc. Ai, ara aquí. Ai, ui. Aquí. Aquí es veu. Bueno, no passa res. Aquest fons virtual que no ens permet ni ensenyar els llibres. Jo penso que la gent que ens estigui escoltant i no ens estigui veient, no ho sap. Ara ens deu haver escoltat anar fent ai. Per si no ho sabeu, és que el tros de les recomanacions histèriques no només està en format àudio, sinó que també està en format vídeo, amb uns fons virtuals meravellosos que tenim amb la Sílvia, que ens veiem, que estem així com de costat. Oli. I llavors, clar, quan intentem ensenyar alguna cosa, surt una mica catxumba. Mira, ara ho he aconseguit, no em penso moure. La recomanació d'avui és de la Coral Herrera i es diu, jo estic aquí quieta com un allò, Hombres que ya no hacen sufrir por amor. Transformando las masculinidades. I és una meravella perquè realment parla no només de sexe, tot i que hi ha algun capítol dedicat a la sexualitat, sinó que també parla d'amistats, de les cures, de relacions afectives, parla de seducció, parla, en el fons, de la figura masculina cis-heteropatriarcal xunga. Per tant, recomanació brutal, no només per les histèriques que ens escolteu, sinó també pels histèricos, sobretot. Molt interessants, aquestes recomanacions. Us les penjarem a la web perquè pugueu accedir-hi directament. I jo us volia portar un projecte que encara no n'hem parlat i crec que és molt important parlar d'aquest projecte. Com pot ser que no n'haguem parlat encara? Doncs mira, la vida, que no es va así por el mundo. No sé si sabeu que la Corpo ha apostat per un programa d'educació sexual que realment està molt ben parit. Molt bé. I en el qual la nostra estimada Helena Crespi n'és part implicada perquè apareix per allà a la Tele3. A la Tele3. És un programa que es diu El punt D. I és un programa purament sobre sexualitat. Parla de sexualitat. I ja està. I va de diferents capítols, són capítols molt curtets, de 20 minuts, amb molta gent, molta info, molt estètica youtubera, molt dinàmic. Sí. I avui us volem recomanar especialment el capítol que es diu G de genitals, perquè aquí trobareu informació tant dels genitals femenins com els masculins. No parla només de vulves
o de penis, sinó que parla de les dues coses, no masculins i femenins. Disculpeu-me els meus dejes, jo també. Ui, Doncs, no patim, no patim. Vale? Doncs això, parla de genitals amb vulves, genitals amb penis, de genitals de tot tipus, amb molta informació i crec que és un bon programa, tot ell, tot el punt D, però aquest en concret és molt interessant a nivell d'entendre més què tenim entre les cames. Exacte. I, a més, llavors entendrem que és que no només entren en erecció els penis, sinó que, oh, sorpresa, les persones que tenim vulva resulta que també tenim coses que entren en erecció, però resulta que no són tan importants. Doncs sí que ho són. Ai, un dia parlarem de les coses de les vulves que entren en erecció. Ai, ui, sí, ens encanta parlar de les coses de les vulves que entren en erecció. Sí, que guai, és que realment és un gran programa, hi ha una col·lecció de professionals que són molt, molt guais, o sigui que super recomanable, i a més avui que parlàvem de penis. Molt bé, molt bé. Doncs molt bé, Helena Crespi. Recordem als nostres oientos i oientes com ens poden localitzar. Tenim xarxa social, estem a @histeria amb D de podcast. Ens podeu trobar tant a Instagram com a Twitter. És més, vaig aconseguir que en el Facebook aquest, que també resulta que tenim, també l'arroba sigui Histèria Pop. Molt bé. Els 3 llocs estem com a Histèria Pop. Doncs a Twitter, a Facebook i a Instagram ens trobeu, i si no ens trobeu, doncs sempre ens podeu enviar un mail o buscar-nos a la web, que és histeriapod.org. Histèria col·lectiva. .org. És que com que ens agrada tant de l'Histèria Pod. Se'n va l'olla. Histeriacol·lectiva.org, que allà trobareu tots els nostres programes, tots els nostres extras amb aquestes visualitzacions de les nostres recomanacions histèriques juntes. I ja està. Sí, a més, si ens voleu enviar algun correu electrònic a info@histeriacol·lectiva.org, ens encantarà saber de vosaltres, que ens feu crítiques constructives, que ens digueu, necessito fortament, que hi ha gent que no suporta aquesta paraula, que parleu d'aquest tema, és a dir, recomaneu uns temes, tot i que tenim una llista prou llarga, però ei, nosaltres el que sigui per anar al que vosaltres necessiteu, o que ens saludeu i estarem supercontentes. O que us oferiu com a patrocinadors, si sou una empresa Chachi-Wachi. Està clar, Chachi-Wachi, ètica responsable feminista. O sigui que aquí estarem disposades a escoltar les vostres ofertes. De moment veieu que no ho hem aconseguit, però no passa res, Però no passa res, nosaltres seguirem picant pedra. Seguirem aquí cada mes. Escolta'm, Helena Crespi, ens veiem el 2022. Que fort! Bon any nou, Sílvia Catalán! Merry Christmas! Bon Nadal! Feliç any nou! Jo no canto. Feliç entrada i sortida d'any. Que fort, Ja estem aquí. Bueno, doncs mireu, histèriques i histèricos, jo us desitjo, jo i la Sílvia, les histèriques us desitgem que aquest 2022 sigui molt millor que el 2021, que portem 2 anys, que té a la manela, O sigui que esperem acabar bé l'any i començar-lo una mica millor i continuar-lo així, cap amunt, vale? Em sumo a aquests desitjos i afegeixo que les histèriques des d'aquí us desitgem un any ple de desig, ple de gaudi, ple de moments bonics, no només sexuals, però també sexuals. Ens veiem l'any que ve. Fins l'any que ve. Que bonic! Ai, que guai! Escolta, però hem d'acabar. Jo necessito estirar-me els cabells. Doncs som la Sílvia i l'Helena i som unes histèriques! No se'ns veuen els cabells, aquí. Com ens has estirat? Ens encanta estirar-nos els cabells. Adéu!